Ja sabeu que jo no sóc professor, però com que no trobava feina, vaig enviar un currículum aquí i m'han contractat. No sé si he vingut al lloc correcte. És aquí l'oficina per buscar feina? Sí, soc. Si en algun moment necessiteu feina, el SOC és un bon lloc on anar. Bé, jo vinc a buscar feina. Jo també. Jo sóc dissenyadora. A què t'agradaria treballar, tu? Suposo que després de portar un temps vivint a Catalunya, ja heu vist que els catalans treballem molt. Treballar és un verb fonamental. Treballar és un verb de la primera conjugació, ja que acaba en AR. Conjugar-lo és molt fàcil. Conservem la part del principi i només canviem la del final, depenent de la persona a què faci referència. Jo treballo, tu treballes, ell treballa, ella treballa. Nosaltres treballem, vosaltres treballeu, ells treballen, elles treballen. Ara el que ens queda és buscar feina. Mireu, Jo sóc actriu, però també sé d'ordinadors i així. O sigui, treballo d'informàtica i disseny web. Ah, molt bé. Hola, que teniu cita? Sí. A quina hora? Jo a les 10. Endavant. heu vist això? La Lucía treballa d'informàtica. Aquest de és clau. Jo treballo d'actor, de professor de català. A vegades també de director. És un estrès, oi? Ara mateix hi ha moltes ofertes de feina. Per exemple, per treballar de metge, de professor, de cambrer, de botiguer o d'enginyer. Però només són ofertes per homes? Ah, no, vull dir de metge o metgessa, de professor o professora. Cambrer, cambrera, metge, metgessa. Les professions i les feines també canvien segons si són per a ell o per a ella. Per cert, hauríem de fer atenció a la paraula metgessa, ja que hi trobem dues esses seguides. Aquestes esses sonen diferent de la S de paraules com casa. Mira, posa't la mà al coll i digues amb mi. Casa, metgessa, casa, metgessa. Casa, metgessa. Ho heu vist? Si ho heu fet bé, haureu notat que quan pronuncieu la S de casa, el coll vibra, cosa que no passa amb metgessa. I jo sóc candidata a totes aquestes ofertes de feina? No, depenent del que has estudiat. Què has estudiat? Teatre. Teatre I també tinc estudis d'informàtica. i informàtica. I on t'agradaria treballar? Tot em va bé, però potser prefereixo fer-ho a una oficina o una botiga. Ho heu sentit? El treballador li ha preguntat a la Lucía on vol treballar. Si feu memòria, segur que recordeu que on serveix per preguntar per un lloc. En aquest cas, a l'entrevistador li interessa saber on desitja treballar la Lucía. Però també ens servirà per trobar el lavabo. Per exemple, on és el lavabo? Doncs hi ha una oferta de feina per ocupar un lloc d'informàtica en una empresa. Pots presentar la teva candidatura per internet i poder et truquen. I com ho he de fer? Ho pots fer des del mòbil. Crees el teu perfil a la web del SOC i t'inscrius a l'oferta. O ho podem fer nosaltres ara. Sí, millor. Gràcies. Ah. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Soc en Miquel Romagós, el director general de l'empresa. Suposo que vens aquí per la vacant d'informàtic. En el meu cas, d'informàtica, sí. Bona observació, Lucía. Veig que has anat a l'universitat. Sí, tinc un títol universitari. Molt bé. I quines altres feines has fet?
Jo he fet de cambrera, he fet de monitora de teatre en una escola, he fet de figurant a pel·lícules de cine i també he fet de socorrista 2 estius, quan era més joveneta. Caram, molt bé, bon currículum. I per què vols treballar a la nostra empresa? Compte. No, aquesta és una pregunta clau en una entrevista. Aquí és on heu d'explicar qui sou de debò. Vull dir, quins somnis teniu? En una entrevista de feina, el més important és ser sincer i ser autèntic. Vull treballar aquí perquè vull aprendre coses noves i créixer humanament. Bueno, jo sóc actriu, el meu somni és ser actriu i amb aquesta feina puc anar a assaig al vespre. Perfecte. Comences el dilluns. Farem un mes de prova. Perfecte, genial, sí. Alguna pregunta més? No, cap pregunta més. Segur? Perfecte. Mira. Aquí. La targeta, si tens algun dubte. Perfecte, moltes gràcies. Aquí estem. Genial. Doncs fins dilluns, Lucía. Fins dilluns, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Avui, de moment, hem après moltes coses. Va, que t'ajudo. Hem conjugat el verb treballar. Hem après la diferència entre la S i la doble S. Hem après noms d'oficis i de feines i noms de llocs on anem a treballar. Hem repassat l'ús d'on. Hem fet molta feina, no? Ja ho veieu. Ser català no és fàcil. Més aviat és una feinada. Apa, adéu, adéu.